Estem en la comparsa Caníbals i parlarem amb la presidenta i també en un dels fundadors, en Enrique Martí. Enrique, hola, bona vesprada. Martínez, Enrique Martínez, bona vesprada. Bona vesprada. Ara, Enrique, vostè és un dels fundadors. Com va néixer esta comparsa? Esta comparsa va néixer allà per l'any 60, va ser festers, els treballadors del molí papeler, que diem, i a resultes d'això, que van néixer ja en unes cabalgates i disfressats i això, doncs ja va haver algunes penyes que en el 61 van néixer ja vestits, però en vez de cabalgates ja de moros, com va ser el Garbell, va ser els Barbàrabes i els del Fort de Vida, que diem els mariners, que eren olellanos i serretells. I l'altre any és quan ja vam eixir nosaltres, i nosaltres vinguem d'una quadrilla que treballaven uns treballadors en el textil en Ullent i van decidir de muntar la comparsa. No sé per què es diu Caníbals, perquè això no ho ha sabut mai. Dic jo si seria perquè com tots volien eixir de negres, doncs li buscarien un nom adequat a lo que en aquell moment això d'ells era, el sentit d'ells. I a partir d'ahir, jo era entonces un xiquet, jo tindria entonces 10 anys o una cosa així, però quan tenia els pares d'alguns amics que ja eixien així, jo ja em vaig incorporar a eixir en ells i a partir d'ahir ja no hem deixat d'eixir. M'imagino que durant aquest temps que porta vostè així haurà desempenyat algun càrrec, no? Pues sí, antigament els càrrecs, com eren jovenets, el portaven els més majors i ja quan ja es van fer ja xavalets de 20 anys, 21 anys, ja ens van deixar entrar a la Junta, ja es van incorporar alguns amics meus de la meva edat, ja vam fer una filaeta a part i ja vam anar introduint-se dins del que és la direcció. Després, ja en els 25, 26 anys, ja vaig entrar a la Junta com a representant dels més joves i tal, i a partir d'ahir la gent ha anat incorporant-se gent jove, els vells han anat també fent-se vells o alguns aborrant-se, altres. També volia dir que d'aquesta gent que va muntar la comparsa, després ha anat segregant-se i molta gent ha muntat altres comparses, com els Bucaneros, una comparsa que també ha desaparegut, que es deia l'Alegria, també era alguns components dels antics caníbals i han anat fent-se altres comparses. A l'alrededor de les comparses primeres que es van fer s'han anat creant altres. Molt bé. Enrique, estem així en el local de la comparsa, però no sempre han estat així, no? No, hem corregut mig poble. Hem tingut locals tan xocotets com que només cabíem que per anar a fer reunions, només que per el temps de les festes, per els 2 mesos, 3 mesos d'estiu. Després ja hem tingut locals més grans perquè també eren més gent, han anat apuntant-se gent. Hem estat en locals antics, locals del patronato, en cases d'altres components que ho tenien com almacén i per festes ho adequàvem i ho arreglàvem per nosaltres, i fins que ja hem vingut a aquest local, que aquest local és també d'un dels components de la comparsa, i així ja portem molt de temps. Molt bé. Enrique, com a veterà que és vostè de la festa de moros i cristianos així a la població d'Aielo de Malferit, què pensa vostè que falta a la festa d'ací d'Aielo? Ui, això tindria que ser una entrevista només per això. Bueno, en Aielo, encara que diguem que no som festers, no és de veres, som molt festers. El que passa que el pensament del fester d'Aielo
no és un pensament de tindre una organització per tot l'any, de tot l'any viure i fer actes de comparses i tal. Això no s'ha tingut quasi que mai. Ixe sentir de que la comparsa és el mig de distracció dels components i tal, això no s'ha tingut quasi que mai en allà, no en aquesta comparsa, en general. Perquè jo recorde que quan era més jove, que estava en la Junta de Festes, inclús es va intentar fer un local per festers, tot eren pegues per part dels comparses, i després, si es desfèiem, això de què és, això qui ho ha d'acabar de pagar, en fi, sempre molta por i molt d'això. Entonces, així les comparses es componen de, quan venen festes, fer festes, això sí, fer festes en quantitat, i de nit, i de dia, i de matí, i sempre falten actes, i quan no n'hi ha actes se'ls inventen, i això. Però està molt concentrat en les festes. En la setmana de festes. Molt bé. Doncs Enrique, si vol afegir alguna cosa més? Jo diria moltes coses, però també vull que parlen els companys i, en fi, si algo de lo que parlen no ho saben o volen preguntar-me, després a mi m'ho pregunten. Molt bé, gràcies. Ens acompanya també Marta Mateu, que és la presidenta. Marta, bona vesprada. Hola, bona vesprada. A veure, Marta, com porteu lo dels presidents? És per un any o és per més temps? Sí, el procediment que seguim en aquesta comparsa és que al finalitzar les festes en agost, l'últim dia de festes, es reunim així tots els membres de la comparsa i fem una votació en la qual és elegit un president o una presidenta. Molt bé. Des de quan perteneixes tu als Caníbals? Jo vaig néixer ja amb Tota la aquesta vida. xilava. Sí, des que vaig néixer estic en aquesta comparsa i els anys que em queden, crec. Molt bé. Quina és la característica de la comparsa Caníbals? Pues, així com a característica diria que ens agrada fer honor al nostre nom com a caníbals, i és que en l'entrada de moros i cristians ens agrada eixir de negres, destacar amb aquests trajes que són tan espectaculars i amb les cares pintades i amb tot el que comporta. Respecte a la gent diria que és una comparsa molt familiar, tenim tots molt bona relació i ens portem molt bé, la veritat. Molt bé. Durant tot l'any feu activitats o només quan arriben les festes? No, durant l'any solem reunir-se una vegada al mes, que sol ser l'últim dissabte de cada mes. Fem un sopar de comparsa per estar en contacte i mantenir el contacte. També el cap de setmana del mig any fester, òbviament, ens reunim així tant per a dinar com per a sopar. I, per exemple, ara que ve Nadal, fem el dinar de Nadal, per tindre contacte durant l'any i que no sols siga vores en festes. Anem a parlar dels tratges o xilaves que ha tingut la comparsa al llarg de la seva història. Sí, la comparsa sempre ha tingut la mateixa xilava, el mateix estampat, la ratllada, de colorins que tots coneguem, encara que quan les primeres dones ens van apuntar a aquesta comparsa van néixer amb una xilava blava, perquè inicialment aquesta comparsa estava formada sols per homes. Van estar uns anys, si no recorde mal, utilitzant aquesta xilava blava i després ja quan uns com els altres pagaven el mateix, tenien els mateixos drets i això van fer una xilava en conjunt i és la que duem a dia d'avui.
I l'any passat vam estrenar el traje oficial, que està caracteritzat per els colors de la comparsa, que majoritàriament és el verd, amb una capa negra, el gorro negre. Molt bé. I en aquests moments està igualat els homes i les dones o n'hi ha més dones? Crec que estarem més o menys equiparats, perquè aquesta comparsa, com he dit anteriorment, està formada per moltes famílies, entonces tenim els dos, hi ha, òbviament, més gent, però som sobre uns 50 components i està prou equiparat. Molt bé. Anem a parlar de les capitanies. Quantes capitanies has conegut tu i totes les capitanies que han hagut així, en els caníbals? Jo hauré conegut 5, però així n'han hagut 7. La primera més formal va ser l'any 1982, amb Fulgencio Sánchez, que tristement ja no està entre nosaltres. Després, al 88, vam tindre de capità Manolo, acompanyat per Mariló. 1994 vam tindre a Enrique, que ha parlat abans, el veterà de la comparsa, junt amb la seva germana María José. Al 2000, Manolo Martínez, component actualment de la comparsa, amb la seva germana Txelo. 2006, si no recorde mal, va ser Mariló. Després, 2011, Nacho Bell l'acompanyà la seva filla Celeste i finalment les últimes festes que van tindre capitania va ser representada per Imma Sancho. És difícil treure un capità o una capitana i muntar una capitania? A veure, en aquesta comparsa no és difícil perquè sempre que hem tingut capitania, ens ha tocat representar la capitania moro, sempre ha hagut algú que li ha fet il·lusió desenvolupar aquest càrrec, entonces no hem tingut problema en això. Uns han eixit més prompte, altres han tardat més en eixir, però sempre hem tingut capità o capitana. I una vegada decidit el capità, la veritat que la comparsa es compromet i tots ens ajudem, participem i en el que faci falta estem ahí. Anem a parlar de la música tan important. Quina banda us acompanya a vosaltres? Doncs ja fa més de 25 anys que està acompanyant la banda primitiva de Palomar. Molt contents i es van fer un homenatge i tot perquè la tenim quasi des de sempre. Molt bé. I no sé si n'hi ha alguna marxa dedicada a la comparsa o algun component? Una marxa dedicada expressament a la comparsa, no. Sí, i algun component tampoc. El que passa que sí que tenim dos marxes que ens agraden molt i solem sentir-les quan venen festes, que són El President i Èxodo. Són dos marxes que als components ens agraden molt i, per tant, quan hi desfilem en l'entrada... Us caracteritza, no? Sí, ens agraden molt. Si tu pogueres canviar alguna de les festes de Aielo, què canviaries? Jo la veritat que no canviaria res. Està en procés aquest assumpte de passar les festes al cap de setmana. Jo estic totalment d'acord, com la majoria de festes, que va haver una votació i va dir que sí, perquè crec que així la gent té més disponibilitat per acudir als actes i tot, però referent als altres actes, com estan estructurats, com estan muntats, jo crec que estan bé i no canviaré res. Sí que animar a la gent a que en les dianes isquen més, a disfrutar dels festers, ja que es vestim i tot, però estan bé. Doncs Marta, com a presidenta, si vols afegir alguna cosa més? No, simplement donar les gràcies als components de la comparsa per tota la participació que fan durant l'any i res, animar a la gent a que forme part de les comparses, que és una altra manera de viure les festes també molt bonica. Gràcies. Gràcies a tu.